En el nostre institut, des de primer d'ESO ja realitzen una programació o una iniciació a la programació i aleshores van avançant en els cursos i la dificultat va augmentant i van veient diferents plataformes. Per exemple, a tercer d'ESO i a quart d'ESO es treballa amb Arduino, es treballa amb plaques de Picaxe. Quan arriben a batxillerat ja tenen una base o una certa base bastant important i això els permet realitzar uns projectes de treball de recerca més complexes, ja siguin també amb Arduino, Raspberry, etc. Per exemple, a l'alumnat el que els agrada molt és interactuar tot el tema de la robòtica amb els seus dispositius mòbils. Els agrada realitzar aplicacions, poder controlar aquell robot o el que hagin dissenyat a través d'una aplicació que dissenyen ells mateixos des del telèfon mòbil. Els beneficis inicials que nosaltres veiem a la robòtica són l'autonomia de l'alumnat, la capacitat d'adaptar-se al seu ritme, el que seria l'atenció a la diversitat, es projecta molt el que és la creativitat de cadascú, perquè tenen molts espais o moltes maneres de realitzar-ho, i a part, evidentment, aprenen una base en la programació, execució de projectes, etc.